Comencem. Però hem començat? Sí, comencem. Converses entre amigues. Les converses que sempre tens, ara, en un podcast de Marta Aiza, Marina Barcel i Elia Calvo. Bueno, aquí estem. El nostre primer podcast. Sí, la Estic veritat. suant. Tenim calor. I estem al gener, fa molt quasi. No sé com sortirà això. Nervis. Bueno, què tal Què? la setmana, nenes? Avui quin dia és? Avui és dissabte. Dissabte. Però de número? 23. 28? No! Jo ja estic al 2024, crec, en plan... Quin dia és? 28? 28. És 20, jo he dit... no, he dit 23. És que en 2 setmanes faig 24 anys. Hòstia, que gran. És que no us sentiu supergrans. Sí, O sigui, de i encara no veritat. sé el que fem la meva vida. En plan, 24 Jo de anys. petita deia que amb 22 o així em casaria i amb 25 Sí, ja jo tindria també ho un pensava, fill. que m'aniria a casa als 18 no, anys. jo no deia res d'això, però Sí. pensava que als 24... No sé, sabria el que volia. Ja. Lo mínim és saber què vull fer a la vida, doncs I no no. ho tenim clar. No. Vosaltres tampoc, No. jo crec. No. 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 La veritat. Des de que vam sortir de la uni jo estic perdudíssima. És que jo des que vaig sortir em vaig adonar que és que la vida depèn de tu. En Ja. plan, És com si de cop te dejan suelto Sí. a la vida. En plan, Estàs vinga, va, acostumada ja està, a... espavila't. Fas un curs, Clar. a l'any següent saps que has de fer aquell curs i a l'any següent saps que has d'entrar a la uni. I després vols fer un màster, i després vols X feina, però saps que abans Sí. de X feina tindràs 150.000 feines, després arribes a la X feina i és en plan, i ara què? Acabarem plorant. Almenys vosaltres esteu treballant de lo vostre. Ja. Bueno. En plan... Però hem deprimeix, Però la pregunta és, què és lo nostre? Perquè, per què? Hem estudiat una carrera però no vol dir que sigui lo nostre. Ens han fet decidir massa d'hora. És un títol De fet, que tenim ahir i ja estava està. mirant el Lofticat Sí. i la Xènia deia que havia estudiat, També. igual que nosaltres, publicitat i I relacions li deia públiques. la noia, I li deia, ja t'explicarem. ja en plan. t'explicarem. I jo modo, És que, te entiendo. és que molta gent que ha estudiat publicitat diu, jo no Next, vull treballar ja. això. Hi ha tantes coses. No, però, o sigui, Però jo és crec que que- passa a molts llocs, I això. és que passa que és molt difícil trobar com el que t'agrada, perquè hi ha com tantes branques Sí. que per arribar a una branca que a tu t'agrada has de tragar tanta Ja. merda abans. Ja. no és com la... En plan, si estudies ciències o coses així, és com més... Ja. Ja saps... Saps que acabaràs fent un Ja. Excel. Ja. Que vaig O anar- estàs en un laboratori, saps? Sí. Provant coses, però... Que l'entrevista que vaig fer dijous em diuen que haig d'aplicar per pràctiques. I la tia m'ho diu a la cara. Però és que la gent, en plan, es I passa jo- molt amb això. I jo, però no, la meva No. cara va ser... I Ja. li dic, Tinc la carrera, ella. o Ja, sigui, ja, ja. no, i li vaig dir... Hola, he treballat... Però Has és que, treballat, li dic, això? però és que per què hem d'aplicar els joves de pràctiques quan ja tenim el títol? Ja, no. Per cobrar-te una merda i O el típic de aprofitar-te no de tens tu. experiència, no puc agafar. És en plan, vale, Ja. pues si me les dones tu És que... i tothom diu el mateix, al final acabarem perquè tots la sense clau experiència, és, o sigui, saps? o fas pràctiques en un lloc, els hi agrades i t'agafen, Clar, Que és Oh. lo típic. la sort que he tingut jo. o t'estaràs menjant merda. Tot passa per alguna vida, Sí, sí. no, a veure, també en la meva defensa haig de dir que jo estic estudiant una altra Clar. cosa que vosaltres Ja. no. Per Clar. això... Mira, almenys Si no ha hi canviat haguessis una mica el trobat camí, feina. que també és molta Clar. gent ho fa, en plan dius, vale, potser he decidit massa d'hora del que volia, Ja. perquè no ho sabíem Bueno, realment. sempre ho he tingut en ment. Sí. Sí, o sigui, el meu problema va ser que jo quan... Clar, és que jo vinc d'estar tancada en un lloc, de ser esportista al rendiment, Ja. i per És mi que- ja vaig tindre un primer limbo, que ara estic en el meu segon El limbo. però el primer limbo va ser modo, que puc agafar un tren. O sigui, jo no era ni conscient de que podia agafar un tren, perquè vivia en un lloc que era un triàngolo, Ja. que jo anava on dormia a l'institut i de Ja. l'institut a entrenar. Sí, ja està. I llavors d'aquí no em vaig atrevir a fer alguna tan heavy com interpretació, perquè venia de ser, de ser un robot, i Ja. vaig dir, bueno, doncs publicitat i relacions públiques, que Clar. m'agrada, i que la carrera ens va agradar, Sí, perquè, vull és dir, que no, la carrera va ser ens ha molt agradat guai. molt, el que passa que després és diferent. Però tampoc a la t'ensenyen, realitat. o sigui, el problema de la carrera ara mateix és que no t'ensenyen realment què veuràs fora, I- ni com et relaciones dins d'una empresa o una És que agència. fas pràctiques a sigui, quart. sí, i sigui És el curro que sigui, eh? Aquest és el Que problema. no a totes les universitats, hi ha universitats que les fas abans, però és que clar, arribes a quart i dius, vale, ara això no m'agrada. O Ja. sigui, Merda, he estat 4 anys en una És carrera que i ja no m'agrada. Jo això m'he donat compte ara, perquè, per exemple, com estic estudiant interpretació, doncs ara m'estic posant a fer curtmetratges, no? Per tindre material per poder ensenyar Home, el portfoli. com, Sí. en plan, clar. el meu potencial o les meves habilitats interpretatives o com li vulgueu dir. Si això es fa durant la carrera, és a dir, l'error està aquí, que Sí. a totes les carreres has de començar des del primer any a fer pràctiques. I a fer Ja, coses, saps? o sigui, que veuràs fora, perquè és que és un error Sí, supergran de l'educació clar. actualment. Llavors, I és bastant Ja, heavy. perquè és això, o sigui,
al final quan tries una carrera o uns estudis és igual, tu no saps realment el que estàs triant, perquè publicitat, vosaltres havíeu fet alguna de publicitat abans de triar No, la jo carrera? jugava amb el vida. meu germà a veure qui adivinava abans Clar. la marca Sí, tal qual. de l'anunci i... Bueno, a mi sabia que m'agradava veure-ho, però Clar, res. perquè, bueno, o sigui, jo sabia que m'agradava el món de la comunicació, les altres carreres no em convencien i va ser com, mira, algú m'agradarà, perquè fas 1000 coses a la carrera. I va ser per això. Sí, Ja. però un dels Jo vaig problemes ser és perquè això. vaig fer una enquesta. Quina I enquesta? allà Hòstia, les enquestes I que em ens sortia. fan fer. No, em sortia... Les enquestes que ens fan fer, les Ja, típiques. no, però era una pàgina web És i horrible. em va sortir publicitat i relacions públiques. I tu crec- què és no, això? I la Existeix? I la següent, dret. O sigui, Hòstia, coses superrelacionades, les feines... jo iguals. criminologia i alguna de matemàtiques i després publicitat. I dic, No, i em va sortir arts escèniques, també. Ah, mira, I jo vaig dir, veus. bueno... Sí, però dret. Ja. bueno, és que... Jo me la vaig O sigui, plantejar, en quin Jo moment? me la vaig plantejar, però perquè és allò que dius, bueno, ja me les plantejo totes, però després Ja, penso, penses, si has escollit dius. dret... Clar, perquè el temari deu ser Colzes guai, tot el dia. perquè al final són coses que et deuen servir a la vida, però després la Òbviament, feina, ja, jo, sí. jo m'amargo, Sí, a mi m'he fet dret a publicitat Sí. i jo Però vaig no treure m'agrada, un 5. Jo vaig repetir No sé l'assignatura. com. L'única Ah, assignatura a mi que he va- repetit en la meva vida. O sigui, Ja. quin atac d'ansietat. És que quin avorriment. Però, Llei, no sé però què, no perquè sé quants. l'examen es va passar molt a l'examen. Es va eh? passar Sí. molt i la meva mitja donava 5,2, em sobraven 2 dècimes. Ens havíem I d'empullar no em va voler fer la mitja. totes les lleis. Jo crec que és un problema en tota educació. Empullar-t'ho tot, Ja. treure-ho Perquè amb la i primera no saps, profe, no saps com fer-ho. perquè teníem 2 profes, Sí. amb la primera profe, Però tu crec que tota la tenies classe una altra m'anava bé. al principi. Crec tu al principi diria Sí. que tenies una altra. Sí. Nosaltres teníem una argentina. No me'n recordo de res ara mateix. Sí. estic Jo també en tenia blanc. una... Sí? Crec que sí. Pues era una altra assignatura que tenia un profe Sí, Que era diferent. així a molt màrqueting hippie, no, o la algo tia? així. No sé. Sí, no, aquesta era la d'ètica. La primera era una argentina que va ser més guai perquè era dret de la Perquè no me'n publicitat. recordo Sí, però després no, la jo aquesta la segona- tenia. Sí, jo aquesta Vale. la tenia. I la segona era superdura i era dret... Sí, sí, sí. I dret de després veritat, jo, saps? l'any de següent, veritat. no, em veieu a mi sola l'any següent, perquè no vaig anar a classe, simplement vaig dir... No vaig a classe. Perdó, classe. Quin mal de cap que em donaràs si vaig a Estic en classe. classes de dicció catalana i tinc aquí classe. Es diu classe. Classe. Es diu classe. Classe. Classe no classe. No, que vaig anar a la última classe Que l'última classe. A primera Que- instància. que vam fer abans de l'examen i en plan, els alumnes li preguntaven a la profe serà molt difícil l'examen, tal, no sé què, no sé quantes... I es gira cap a mi i I jo, per què es gira mira, cap a tierra, tu? trágame. Diu, pregunteu-li a ella que repeteix. I jo, què? I jo, S'ha de ser cabrona, no, i a la revisió em va dir mira, saps què? És que jo primer de carrera ho vaig suspendre tot, però després vaig anar a les recos i ho vaig aprovar tot. I jo em quedo així i li dic, ja, és que jo no he suspès res I m'ha suspès aquí. i no em deixes ni fer una reco, tu. Ai, una reco. Una reco, tu, saps? En plan... I jo vaig sortir, sort que va venir la meva mare, en plan... Plorant, no? No, Quasi. o sigui, atac Home, d'ansietat quan però vaig és veure que que suspenia, això- atac d'ansietat quan vaig sortir, ataquito. És que no parlarem de la salut mental amb els estudis, Ja, això és molt heavy. Que literalment hi ha gent que no pot sortir ni a casa, o hi ha gent que només potser no fa plans perquè es veu obligada a estudiar tot el dia perquè si no no rendeix, Però o sí, potser no aprova clar. els 5 exàmens que té en una setmana, que tampoc és normal. Si ens agobiàvem nosaltres, que hem estudiat publicitat, la gent Ja. ha estudiat A veure, tampoc dret, desvalorem, medicina, però- Però la nostra era més fer treballs i era coses guais, o sigui, era com quedàvem les tres per fer treballs i Sí. ens passàvem bé, però si has d'estar tancat... Perquè fèiem 5 estudiant- minuts de treball. Sí, 5 minuts, 5 minuts de treball i després 5 hores de... 5 hores de riure, I bueno. després un altre cop. Però no, a sí, veure, sí. jo no recordo com dura la carrera, simplement No. que era com... Ens ho van dir el primer any que anéssim estareu al bar. 3 mesos... No, a mi em van dir, estaràs 3 mesos chill, Sí. t'agobiaràs I després- un mes I i tres ja mesos està. chill. Llavors, clar, jo tenia aquesta mentalitat i dic, vale, m'estressaré com a molt 2 mesos en tot el curs. Però batxillerat i l'ESO i tot això, per exemple, a mi la Jo salut mental batxillerat. em va Jo- afectar molt jo a a batxillerat. l'ESO Jo no, Sonava de vamos tot, a hablar de mi batxillerat, perquè centrar el rendiment, Ah, Ja, tu més encert estudiaves encara. 5 minuts al dia. I després sí, a tope, no? Jo, Sí, si ja, obrim això. aquest cajón ja no sortim. No, no, potser plorem totes. Sí, potser un plorem altre totes, dia. però Sí. aquest és el canvi de passar Ja. de batxillerat, que no saps ni què O sigui, fer, a mi, a clar, vida adulta, no, però és que que a mi- t'obliguen a decidir. A mi em costava Què més fer, estudiar saps? batxillerat. A mi també, a mi que també. la carrera.
Ja, però perquè la carrera Perquè- també sí. era guai. O sigui... Però estàs No, i més que a cega. batxillerat t'obliguen a estudiar unes coses Sí, que tu ja. no vols. I no tens tanta pressió No a la t'importen. carrera, és com, bueno, vaig al meu ritme, no sé, és molt diferent. Però crec que estem una Sí, mica que un secs, cinc- I que uns 5 o 6 Que estem una mica secs durant la carrera, en plan, que sabem Ah, que hem de fer la secs. carrera, hem d'acabar, Ja. però potser no ens agrada i és quan arribem a Clar. quart i diem, I a merda, més- en plan, Sí. no sé realment si vull fer això. A mi és el que m'ha passat, o sigui, que... Tu tenies bastant clar des del principi que no volies fer això. No, no és això, Era un perquè a mi em plan va B, agradar tu la deies, carrera. ja. A mi m'agradava, ja. però era com el meu plan B. Però el que passa és que quan fas una carrera normalment dius, vale, doncs 4 anys, toma, Ja. pum. O 5. I jo, per I exemple, saps que estaràs aquests anys estudiant això i després clar, ja... i jo ara que estic tornant a estudiar no m'ho estic prenent de, toma, 4 anys més. Ja. No, faig un any i ja veurem què vull fer l'any Ja, que ja ve. m'ho has dit molts cops. Saps? Sí. En plan, aprofito aquest any i la formació que m'he portat... Clar, el problema és que, per exemple, per ser actriu o el que sigui, has d'estar format, però no et cal un papelito com a tal. Ja. En canvi, Ja. als altres llocs La sí. titulitis espanyola. Ja, és molt fort això, Però clar, a diferència de nosaltres, ella, per exemple, està estudiant encara, i nosaltres que hem començat a treballar ens hem adonat Però és que jo que la recordo- vida és superdura. O sigui, que és una merda, però és que jo recordo... i no els pares, nosaltres Ja, encara. és que a vegades ho penso. I ho diem. Al matí he anat a l'Ikea, he sortit i dic, soc pobra, Soc pobre, vale. quan he d'estalviar? En plan, és molt No. fort. No, a l'Ikea, que som cosetes, però A després vius l'Ikea. un pis i dius, vale, jo això Ja. no puc pagar ni amb No. lloguer, ni amb 5 companys, ni amb 4, o Però és sigui... Igualment Però està... la vida està feta per dos, Per dos. Ja, sí, també. no, totalment. Sí, perquè si no, no són arribes, o sigui, no, no és arribes que a sol no pots jugar, no. en plan algú, a no sé És que siguis, no sé, ric. Aitana o Canya, Clar. Rosalia, saps? O que els teus pares estiguin forrats. Ja. Sí, I t'ho també. paguen tot. I cobrin herència i... Aquesta opció també, també. Però no és el cas. Ja, no és el cas. Som pobres. Tenim més a prop potser arribar a ser una Aitana que no, No, que, que no, que que tampoc. els pares Ja, siguin ja. rics. Ja. No, però... Que trist, què molt anava a trist. dir? Ah, sí, que tot està molt mal organitzat perquè... O sigui, a veure si m'explico, Tu estàs tot el dia treballant 8 hores. És que som... Vale, I després tens surts, hores. surts i què tens temps de fer? Res. Anar a comprar, fer llavors, una rentadora... I dormir. trobes, I perquè si encara pots no dormir, fem. no, i trobes una parella o algú amb qui compartir pis o el que sigui, vale? I imagina't que teniu un fill. No Has es de pot. contractar una Clar. persona Ja. No es pot. no es pot. perquè el vagi a buscar, Jo perquè el portis penso, al col·le, és que- perquè tal... Perquè els pares estan treballant de més per poder pagar lo seu i lo del fill. Clar. I a sobre has de treballar encara de més per pagar les una persona guarderies són externa. És caríssimes, que, tio, Joan. És una locura, o sigui, ningú s'ha Però és que deixes de viure, tio. jo sobretot Deixes de em viure. ratllo perquè els meus pares i els de la meva parella són grans, perquè ens van tenir grans, ens van tenir bastant grans, o sigui, més grans de Sí, de Sí, quan els estem en meus aquella pares època. també, sí. I penso, és que clar, jo no em plantejo tenir fills encara, saps? Però, Ja, però és que- en plan, que potser els tinc d'aquí 10 anys. O ni eso, ja. O sigui, vull dir, seran molt grans ja. Com per portar-los al col·le, no sé què, doncs potser... És que jo No crec que podem ets dur aquest funcionària o funcionari actualment, que més o menys tens un horari Però és que correcte, Jo el que no entenc és... o sí, acabem malament. Però és que no o té sigui, cap tipus de sentit No, fer no, clar que de no. 9 a Però 2 perquè- i de 3 a 6. De 3 Una a hora, 6 una sobra. hora per dinar, perdona, Ja, puc dinar en 10 minuts i anar-me'n a la meva casa quan vulgui? O sigui, No, és en plan, sisplau. avui s'ha de fer aquesta feina. Vale, doncs la faig. La fas? I em vaig a ja casa. està. Perquè a mi em passava. O sigui, jo he treballat de Totalment. coses i em passava que treballava de 9 a 2 i a les 12 ja havia acabat. Ja. Clar. Què faig? Adelanto-lo del dia següent? No puc, perquè els No té clients no sentit. m'han enviat les coses tampoc. No té sentit. Llavors, què faig? Perdo el temps. Però perquè els horaris estan des de la revolució industrial, crec, Ja. si no m'equivoco. Sí. I és en plan, bueno, crec que hem evolucionat una mica. Per canviar... A veure, hi ha moltes empreses que ho estan canviant, Sí, però... Vull dir, Sí, però i no, hi ha una empresa que treballa de dilluns Però a no, dijous però, i ja. tens els... Això ho estan els provant dies. ara. Crec que a Espanya també ho estan provant i les Sí. empreses que entren els hi estaria paguen o molt alguna bé cosa així. això, sí. Estaria molt bé això. És però interessant, però jo crec que anem clar. superlents. O depèn sigui, del sector on treballis, ho pots fer. O sigui, nosaltres Clar. ho podem fer. Sí. Però hi ha gent que no, No, ho pot o fer sigui- perquè és inviable. No, jo ara que estic en una botiga, ja. No, a veure, les botigues és inviable, i això, perquè Ja. és un horari d'obrir la botiga i tancar la botiga i t'has de quedar allà Sí. i hores extres segur que hi faràs. I d'això no parlarem perquè No, comencem perquè aquí també. nosaltres hem treballat els tres a la Roca Village, que és el pitjor lloc per anar a treballar. No ho feu mai. No, aviam, s'està no, bé. sí, A veure. no ho feu mai, no, perquè sí. S'està bé. Jo ho vaig estàs passar molt amb malament. gent. Ja, però perquè hem estat a botigues agobiants. No direm la marca, vale, no cal. No, però hi ha, o sigui, també els clients que hi van... Ja, és Quan- que la Roca Village són És que una mica... has de
O sigui, hi ha Depèn clients del que dia, ho troben. depèn del Sí, dia exacte. ploraràs i depèn del dia no. Jo quan em trobo És un així. avi que em ve a demanar... Ja, o sigui, pobrets. és que em Més passo monos. amb ell potser Mitja hora, una mitja hora, Ja. però perquè ja m'està alegrant només, perquè Ja. m'està donant les gràcies per tot, saps? Després també trobes a gent jove que també et dona les gràcies, Sí, però que que hi hi ha ha... gent molt maca, el que passa que que la hi ha- gent que no és tan maca és la que es fa notar, saps? Clar, és que... I penseu que és un outlet. I allà Ja. va la gent de Sí. que si en el preu marca 3 euros Sí. i et passa Que volen 5, que li regalin. Sí, Bueno. sí. Et regalo la sabata, Pagar ja, si gratis. vols. et munten un Sí. pollo. Té un 30%? Ai, pot ser un 50%? Però- Sí, porta-te-la. Clar, però és que se'n volen coses superbarates però que els tractis com si fossin... Reis o reines. Em fa una ràbia És això, molt fort. tio, en plan... La gent super maleducada, estàs treballant a públic i t'estan parlant fatal. Quan et criden en plan... Xata, xata. És en plan... Pots parlar normalment, xaval, pots anar-te'n a casa, o sigui, no Ja, a mi donaré un la dia teva em va vindre i sabata. És molt fort. Així. Sí, Jo- bueno, és igual, anava a dir una cosa però no ho Quins- diré. que Però hi ha maleducats. gent sí així. Jo vaig plorar un dia perquè jo ja tenia un mal Jo dia. vaig plorar un dia, també. No parlarem de quan tens un mal dia, has de treballar Ja. a cara al públic, que et ve una persona... Jo vaig plorar davant d'aquesta sí. persona. Però perquè què fots plorant-me així, saps? Ja. Com si Ja. fos una merda. O sigui, com Sí, si fossis sí. una merda. O sigui, si sou així, no aneu a comprar. Compreu per internet i no ens exacte, foteu. si no sabeu comprar... No aneu, en plan, literal. Mal. Però sí, això, que... És que tornem a lo que està. És Sí, és que cara entrarem una mica del client ja, tema, sí. però la vida adulta és una merda. Sí. Bueno, bàsicament és això, que a la que acabes d'estudiar és com que deixes enrere a lo que estaves acostumat, que és la vida d'estudiant, i és ara quan has de trobar què t'agrada. O comences a estudiar una altra cosa. Sí, que al sí. final jo també m'estic plantejant Sí, jo també. estudiar altres coses. Bueno, Sí, sí, jo però m'he el que, plantejat. per exemple, clar, vosaltres Et encara... planteges moltes coses, però després les fas... La Marina s'ha plantejat com està la Sí, carrera. medicina... Perquè vaig tenir una crisi existencial molt forta per culpa és que d'una les crisis feina existencials que no són fortes. m'agradava, que pensava que era la meva feina ideal i va ser... Sí, ja. Sí. Però, o sigui, vosaltres que ara no esteu estudiant una altra cosa, a mi em passa que jo moltes vegades, és el que he dit, el limbo d'abans, em sento en el limbo, però literal, en plan, com flotant en l'espai, perquè veus a tota la gent del teu voltant que de la treballant. mateixa edat, que està, encara que no estigui treballant d'algú que li encanta, però almenys està guanyant formació d'algú que ha Ja. estudiat. Vale? I d'algú serveix. I clar, tu no ho estàs fent perquè Ja. no tu pots convalidar perquè estàs estudiant una altra cosa, llavors les empreses, si no fas 40 hores, Ja. No et són volen. pràctiques, i jo amb 200 euros al mes, I sorry, fent no 40 sorry, hores, a però vegades no, també és pràctiques, però no, ja. saps? 40, ja, Que hi ha la gent tia de treballa l'entrevista així. l'altre dia em va dir, em diu, és que Com has sentit el podcast? Bueno, mira, hola, què tal? No crec, Ok. però, a veure, també jo li vam tindre una conversa normal, però que tenia les expectatives salarials massa altes i jo... Quan vas dir? Quan vas Senyora, dir? he de menjar, vull dir, un vull moment. indemnitzar. vaig dir 20.000 a l'any bruts. És que és lo... Bruts. És que... Bruts. Que són És una puta 20.000, merda, 21.000. bàsicament. 1.100 o entra. així al mes. Una cosa, esteu bé, Bruts. empresaris de merda? O sigui, I esteu que era, bé? i que era Perquè molt- no volen pagar-te. Bueno, la qüestió és... Molt fort. La qüestió és... Em fa una por, això, de veritat. Sí. Això del limbo és en plan... Clar, és que és com... Vale, estic treballant en un lloc que sí, m'aporta diners i em permet pagar-me els estudis i em dona llibertat de poder fer coses, no puc fer coses perquè estic treballant més Ja, hores, llavors és tampoc puc que- gastar els diners, i estàs estudiant una cosa que té un procés molt lent, perquè realment quan comences a estudiar és un procés molt lent, sigui la carrera que sigui, Ja. I tu has d'aprendre així, I- també. i perquè si no- tot el que sigui arts escèniques encara és més lent el procés. Llavors és com... Vale, jo ja ho estic com acceptant, no? Però tinc molts baixons de Ja. merda, és que, saps, en plan, la Marina està treballant d'això, la Marta ja Ja. porta temps, encara que no us agradi, o encara que no Ja. estigueu del tot bé, o que sí, és igual. Ja. Però després veig a una amiga meva també que estàs treballant de periodisme que ha estudiat, i clar, i et sents com tu... Fora de lloc, en no plan... fora de jo lloc, crec però que la com vida és enrere, això, saps? És que jo Veus crec que els la vida, altres fent coses. Clar, quan Sí. a tu et passa per això, a nosaltres per Sí. X coses, saps? En plan, sempre Sí, que és potser com... vosaltres dieu, quina enveja perquè està tornant a Clar. estudiar. Ja. És que tal qual, la Marina i jo ho hem dit algun cop i hem dit, mira, Sí. l'Èlia ha tingut els Sí. collons de treure's en plan de la bombolla en la que estava, de potser no m'agrada la publicitat, potser no m'agrada el que he estudiat, i estàs estudiant el que realment has pensat tota la vida. Sí, és que, Jo- és que bueno, la vida encara me és queden llarga. coses. No, però tant de bo Sí. tenia aquests collons de dir, Ja. deixo la meva feina, Però- ho deixo tot, me'n vaig a Ja. Roca Village i començo a estudiar cine, que és el que m'agrada, Ja. saps? Em vaig a Roca Village, que fa 5 minuts acabo de dir que no vull No, no, Ja, però el bo de la Roca és que treballes amb gent de la teva edat i t'ho passes Sí, molt bé. És com sí, que això és veritat. vas a treballar, a no ser que hi I hagi estem fent molta publicitat a la gent. Roca Village, eh? Bueno,
Us explotaran. No, No. És veritat. ens denunciaran. Depèn del també. lloc. Depèn de la botiga. Sí, botiga. depèn. On estàs tu, Anna? No. Ens Ja hem està anat molt amb bé. el tema, no passa No, res. on estic jo ara, Bé, molt bé. I on És vaig dels estar també millors abans, llocs. a la botiga d'abans, també molt bé. O sigui, és una forma de guanyar diners Sí, sense tindre està bé. preocupacions fora de la Però és el feina. que Clar. dius tu, potser Tu passes et bé. sents com que no estàs avançant en No, un sí, camí sí. professional, Bueno, però alhora sí, també sí, t'estàs sí. permetent És estudiar una cosa que t'estàs pagant gràcies a això. Clar, sí. I al final et pots sentir bé, saps? Però Fent això això. La Marina i jo estem treballant des de fa bastant de temps i és com que només fem això, o sigui, realment Ja. treballes Per això estem fent aquest podcast. i dorms, treballes i dorms, Sí. treballes i dorms Sí. i no fas res més. I per això és molt important que t'agradi la teva feina, o sigui, i és una cosa que era com, bueno, vale, estàs Perquè no sigui treballant, feina tal, i sigui- clar, ja. i ja estàs cobrant i ja està, però no, és que t'amargues. O sigui, com no t'agradi, T'amargues, però sí, t'amargues sí. de veritat. No, no, sí, ja. O sigui, crisi Perds existencial, les ganes de viure, se viene de hòstia. veritat. Ah. Sí, sí. Sí. A veure, és horrible, sí, sí. Però bueno, però això. És que jo recordo que vam acabar la carrera i tu i jo ho estàvem parlant, en plan, feia com 5 dies, que l'havíem 5 acabat. dies que ja s'estàvem ratllant, no? No, La Marina sí, i jo no. hem acabat la carrera, què fem? No, però estàvem parlant, ja estàvem dient, escolta'm, T'escolto, Jo que vaig dir 2 mesos de vacaciones. La Elia, 2 mesos de vacances, i jo, fem una empresa, no, però muntem perquè algo, recordo- muntem algo. És que no em deixes... Fem un podcast. Vale, Sí. segueix. Sí. Que just quan vam acabar la carrera, tu em vas dir, és que, bueno, no, les dues vam dir, és que és ara quan ens veiem capacitades d'escollir què volem estudiar. Ara. Després de, clar... Quan hem pagat una és carrera... ara. Sí, jo també ho crec. És que ens fan triar massa d'hora. És que Però no és que tens això idea de la sempre... vida. O sigui, crec que ho opina tothom, eh? Sí, però que es canvi... Però una cosa, fins i tot al batxillerat, que et diuen I ciències, matemàtiques Ja. o art, i tu dius, uah, m'agrada tot. M'agrada en plan, és- Perdona, ja. jo no vaig poder fer perquè la meva, on estava jo No hi havia art. Ja, però és això, és que I limita vaig, tant. I vaig fer el científic. Hòstia. I estic fent arts escèniques. Vaig estudiar publicitat Ja, però i de bueno. publicitat arts escèniques. Toma! Però perquè el científic et tanca menys portes. No, diuen, és mentida. Diuen, o sigui, és mentida, sí. t'obre més portes si t'agrada lo científic. Clar, si no, no. Si no, no. És que, Evidentment és que, que si això vols... també, És que no entenc. a mi, o sigui, aquest pensament em fa molta ràbia perquè jo quan estava treballant al lloc que no m'agradava també era com, no, queda't aquí perquè et dona Ja me'n recordo, currículum, tio, perquè jo tal, sí. i és com, però i si no vull aquest currículum? Exacte. De què em serveix? De res. O sigui, ets una bona empresa. Clar, és És que veritat. a mi em van agafar una empresa, una agència que era bastant bona a Barcelona i em deien de 9 Ja. a 7 i potser a vegades t'has de quedar És fins als molt 10. fort. I jo pensant, he de sortir de casa a les 7 del matí, arribar a les 9 i mitja a casa Sí. i llevar-me cada dia així, una cosa, no gràcies, o sigui, em dona igual el nom que tinguis i l'empresa que siguis, ets una puta merda d'empresa. Ho sento molt per tractar així els teus Els treballadors és i les igual. teves treballadores, o sigui, és ridícul. És com la gent que et diu horari flexible, però és com horari flexible, però en Però plan has de que, fer- has de que fer- van fora, saps? Sí. O sigui, Ja. curt no, llarg. És veritat, les empreses que es venen així a LinkedIn, És veritat. Es passen molt. a LinkedIn menteixen molt, o sigui, totes les ofertes Sí. professionals, horari flexible, formacions gratuïtes, Costa una molt merda. trobar Després una t'obliguen a feina. fer formacions que s'ha pagat tu, que tu t'ha passat, no? És que és Sí, molt no, fort. però a mi m'ho van... O sigui, a mi no m'ho van dir de... És formació gratuïta? No, no, a mi em van oferir... Vale, o sigui, jo em vaig treballar, em van oferir des del principi les condicions Ja. que eren i, Que també és fort, I- això. i em van... O sigui, m'ho van dir des del principi i jo vaig ser qui vaig acceptar. Vale, però que t'hagis de pagar un curs No, per que poder a mi fer m'ho van pagar pràctiques. ells, a mi m'ho van pagar Hòstia, ells. doncs a mi una empresa em va escollir també, que no diré quina, Ja. però Ja. sou imbècils, que em van dir, t'has de pagar un curs de 500 euros, 2 mesos, o sigui, 2 cops, o sigui, 1.000 euros, que és el que Per menys que poder- mensualment mensualment per poder fer pràctiques amb tu. Sí. Estàs boig? Ui, No, o estúpid, sigui, a mi, en la primera empresa que vaig No, és que em cabrejo molt, tio. No, sí. No, és Pues a mi molt. la primera empresa que vaig anar a fer una entrevista em van dir És això, que- que m'havia de pagar jo el curs. Perdona? I on vaig treballar em van dir ells que em pagaven el Òbviament, curs. que és normal. I també per això jo vaig acceptar, perquè les condicions s'ajustaven molt a lo que jo estava buscant ara i Ja. a sobre em feien el favor, bueno, el Ja. favor entre cometes, Ja. eh? Sí, sí. De pagar-me el curs quan podrien haver dit no te'l pagues tu. Però que realment els i nens ja també està. segur que eren del sou, Ja t'ho dic. Ja, Les nens, o sigui, sí, són molt intel·ligents sí. i són molt cabrons. Sí, segurament, però vull dir que almenys era una empresa petita i Ja. a sobre van... Ja. O sigui, que una empresa petita És digui que- que t'ho paga, en canvi vas a una Empresa gran, enorme, sí. que tenen diners Perquè per els un sous és tubo una merda. Bilions Sí, sí. de diners mensualment i i et tracten diuen fatal. que t'has sí. t'has de pagar tu el curs. I tu... O que has de treballar de És 9 que- a 8 i si, fins i tot fins als 10, si jo ho vull. Sí, sí. Clar que sí, carinyo. Trobar un lloc decent és molt complicat. I més si ets jove. Jo ara, per sort, estic molt contenta, però és que hi ha cada Ja, cosa perquè que és ara en des de plan- casa estem molt bé, tu i Ja. jo. Però també ens limita molt, almenys jo em sento així. Ja.
Jo vull treballar des de casa. Ja, és que és en plan... O sigui, jo des de casa estic molt bé i a vegades ho prefereixo que no haver d'anar a una oficina perquè et dona molta molt més temps, llibertat, clar, tens molt més temps, és com... Jo què sé, ara perquè vivim amb els pares, però quan visquem soles, doncs ara fas una rentadora, ara et fas el menjar, ara tal... A veure, i la idea d'agafar la Renfe, o sigui, això em foto jo un mal al cap només pensar, he d'agafar el tren i he d'esperar, o sigui, segurament que arribaré tard perquè la Renfe és una merda i anar a Barcelona ja és un caos amb el tràfic. És que no socialitzes, És com... però tot això que No, t'estalvies... l'ansietat del tren. No, és que la puta Renfe de merda, tio. No, jo tinc sort perquè l'agafo al migdia ara. I és més tranquil·let. I no hi ha gaire gent, No. però és que les meves amigues que van al matí A les 8 del matí, Déu i que meu. És un dia, molt no, fort, també. el dia que van fer lo de Sant Andreu Comtal, Sí, que hi havia obres i tal, Bueno, em dia, no, mesos. Sí, bueno. Dia, No, tant però de bo. el primer dia, en plan, el primer dia Sí. em va enviar una foto la meva amiga de com estava el tren. Sardines. És que només de En veure la sardinaos. foto, una ansietat. Clar, i és que a més la gent va amb cara d'amargada al tren. És això una cosa, és I jo horrible. m'amargo només de veure la gent amargada. Clar. Que potser és que jo també vaig amargada i per això ja A veure, també... tothom. A veure, tothom, una cosa que ens estalviem de Però- treballar a casa és d'agafar la Renfe Ja. i veure la gent amargada. I Clar. estar ensardinada allà dins. Però és que clar, a mi em passava quan agafava el tren i veia tota aquesta gent, era com, és que què estem fent amb la nostra vida? En plan... I trobar-te gent del tren, no parlarem d'això. Jo et vaig Que trobar em tu trobava a les la 10 de ex la nit. A les 10 de la nit, amigo. Però si no veu res, sí, ja, ja, jo d'una tornava de cita. classe. Sí, tornant d'una cita. Vale, Ah. i trobar-te gent a les 8 del matí al tren és un palo. Si tu vas amb els Ja. auriculars... M'he trobat fins i tot la meva ex allà, és en plan... És bro, si fa com 2 mesos que no ens veiem de parlar ara. No, gràcies, o sigui... Bueno, que tinc son, eh? No, treballar a casa és el millor, Sí, però... No. No Però sé. té l'inconvenient de que no socialitzes i a vegades necessites que et Clar, toqui però per l'aire. això, en plan, tipus, jo faria les feines que es pot treballar des de casa i cada X temps, doncs això, anar a l'oficina. Sí, Clar, que és el que jo- puc fer jo, ara realment. Hauria de ser opcional. En plan, tens l'oficina i quan tu vulguis, doncs hi vas i quan no, doncs et quedes a ta casa. En plan, si et va millor quedar-te Jo és a el casa, que puc doncs et fer quedes a ara, de casa. moment, però no tinc ordinador. Soc pobra. Però estàs anant o no? No, jo estic a casa... Però per què no pots? No puc. Tinc una cosa apuntada. Ah, perquè que no hauries puc. de treballar amb el teu ordinador. Això és una altra cosa. Ah, és una altra cosa. Jo perquè soc autònoma, no, però... per què haig de jo posar el meu WhatsApp per parlar amb clients? Ja, Uah. a mi això... O per què haig de quan posar ho jo... van fer- És que no puc... El meu ordinador, Em que sembla m'ha costat fatal. a mi els meus diners, Bueno, l'ordinador per tu. depèn. No, ja. l'ordinador jo no ho entenc, tia, és material que t'ha donat Ja. la puta empresa. Sí, o sigui, jo també entenc el... Vale, ok, però no. Però no, del saps? WhatsApp no, no, això no ja. hauria de. Ja. No No, hauria no, de. ja. Dóna'm un mòbil. Bueno, jo per Ja. exemple una empresa que estic, que és aquí a Produccions, perdó, he dit el nom, no passa res. Bueno, posem un pis, si no, però... Et poden donar un mòbil tranquil·lament, em sembla superbé, saps? Però la cosa que has de ficar tu el mòbil, al teu WhatsApp, Ja. parlar amb els clients amb el teu mòbil, perdona, no em truquis A mi a les això no 8 de la em tarda. A No, mi no, és que clients t'escriuen m'han un dia a trucat a les la 8 una de la del Sí, tarda. és el que A la 1 t'anava a del dir. matí. M'ha puedes arribat enviar- mails me puedes d'aquesta hora enviar- també. ¿Me Sí, puedes veritat. enviar las fotos de que vas tu a sí, colgar ara. el dia de tal? Ara. No, carinyo, ara no, No. estic dormint. No, Intentant. Ja. un divendres a la 1 del matí. Ja et contestaré dilluns a les 9, Clar. saps? Sí, és que... És horrible, Déu meu. És que Això la vida és adulta és dolenta, la molt complicada, digitalització, eh? La digitalització té coses molt bones i coses, I coses molt dolentes. Molt dolentes, sí, jo també ho opino. O sigui, és que... Perquè la gent es pensa que estàs 24/7 Ja. i, Com que, si fossis i, que un ho has- ordinador. i que ho estàs, perquè estem enganxats, perquè estem enganxats. però no per però no, treballar. No però, per treballar. Però hi ha Has de uns, hi ha saber. uns límits. Clar. Ja. I la gent no... No No, sap, no doncs, sap. no, No, la no conclusió és respecte. que la vida adulta, de veritat que a mi em dóna ansietat a vegades És un pensar-ho, engany. eh? És un engany. És un engany. La vida adulta és un Estàs tota la engany. vida pensant, O sigui, quan tal, tindré aquesta feina... el millor resum, la vida tal, adulta és un engany i estàs constantment, jo crec que a mi em passa que Però- estic constantment dubtant de si realment el que estic fent m'agrada o no Sí. i després em venen idees de i si sóc això, i si em passo Ja, a però l'altra també cosa, crec- I saps? si soc cirurgiana? Sí, però jo també crec que ara també és una... O sigui, nosaltres estem dient que és una merda perquè els camins s'han obert molt més. Modo. Quan era... Sí, modo. M'explico. Abans hi havia com menys sortides, llavors tothom anava com més Ja, clar. Llavors, ara és- per això també tenien fills abans, per Ja. això tenien com més establert tot abans, es casaven abans, ara és com que hi ha tantes opcions que el Ja. jovent ens Ja. perdem. Sí. Sí, jo crec que el sistema educatiu està bastant malament muntat per això, perquè si cada vegada hi ha més opcions, és més gran el mercat, hi ha Ja. moltes possibilitats artístiques que està genial, o sigui, està un 10, però després el sistema educatiu, després- a veure, no té en compte això, en plan, estem perdudes i perduts, en plan, I és després horrible. fer la intel·ligència artificial i et diu Hòstia, aquesta feina sí! que t'agrada, potser ja Lo te la trec, nostre s'anirà a puta merda.
O sigui, Sí. literalment un Fa robot por. et pot escriure els articles. Fa molta por. Cracs. O sigui, cracs però no cracs, perquè jo em quedo sense feina. I tu també. Però és que jo és una cosa que no estic entenent. Solució! això. Fem Perquè una estan fent- intel·ligència artificial tu i jo. Sí. I la Lia també. Bueno, mira, ja tens Bueno, curro. a veure, jo si aconsegueixo treballar el que estic estudiant Sí, tu ara, sí. Jo Bueno, crec que una la més Elia després. una segunda oportunitat, vamos. sortirà a Élite, la Elia. Recordeu això? Estaria No. molt bé, eh? No Elite, parlarem no. d'aquestes coses No? aquí. Vale. Vale. No No? no parlarem d'aquestes coses. És complicat decidir... Bueno, primer perquè en aquest tipus de carrera al principi no pots Ja. decidir molt. I Ja, ja. És no diré complicat. res més, Ja, no vale, diré vale. res més. Que m'agrada Élite i l'he Ja. vist, eh? Però una Però cosa és veure en- i una altra cosa és És ficar-te tu, allà. allà. és tu veure't com a actriu. Ja. Crec que em costaria Però molt. una cosa, ara he vist una cosa molt interessant pel món del cine i les sèries i tal, que han posat com gent que es preocupa pels actors i les actrius això en ja ho moments, he per vist. exemple, No, no. en actes sexuals. No, no, és que no un és, 10. no és que es preocupi. Hi ha una Ah, coach, és un coach, que sí. guia la coreografia que tu Està fas. superbé. I això Una noia ho ho aplaudeixo, explicava. m'encanta, ploro de l'alegria. O sigui, un 10, un 10. És que de fet Sí. recordo una noia d'Élite, ara no sé el nom, que explicava que quan hi havia escenes així Sí. posaven una pilota entre el noi i ella en plan que no hi havia contacte de pell. Però fins i tot al coach et pregunta, estàs còmode? No, doncs passem a una altra escena, Clar. o ho fem d'una altra manera, Sí. o no hi ha directament Exacte. sexe. Així, perquè si no... Està molt bé, Sí. això, No, és molt això- interessant. És que ho havien en algun moment s'havia Òbviament, de si no posar. és que és com molt random. Perquè si no, tot el que ha passat anteriorment de... Ja. És que des de fora dius, buah, segur que es posen calentes o calents. No, tio, o sigui, estan treballant. Però és que, o sigui, Ja. Estan jo quan treballant. estic... És una feina... No, és que quan O sigui, no, no. perquè jo quan estic interpretant en una Clar, escena estàs en el estic paper i ja està. concentrada en Clar. escoltar l'altre, a veure què em diu, Clar. com contesto jo, com evoluciona aquesta escena, quin text haig de dir, no sé què. O sigui, estic tan concentrada amb les coses que m'haig de Ja. concentrar No estàs... que no estic en modo, ai, i si m'agrada? No. I si m'agrada aquesta En persona... plan, si m'agrada serà després, No, quan l'hauré clar. conegut i... Ja, que no té res a veure una cosa professional amb l'altra i que la és gent que de fora no ho veu. És que és d'estar treballant... Però un aplaudiment pels coats aquests. Molt Sí, bé. no, jo... Bona feina, Potser m'ho penso. Mira, ja estic dubtant. Ja estic dubtant. Que jo m'estava plantejant estudiar alguna Coats, de coaching, sí. eh? No, estem fatal, Marina. O sigui, jo cada dia Jo em m'he llevo... plantejat estudiar tot. Sí, jo he Acabaré trucat. sent pintora. He trucat a 1000 màsters també i dius, tio... Demanarem una pizza un dia i la Marina ja... Us agrada la meva pizza? Ah, mira que bé. M'he fet Estic una empresa de fatal, pizzas jo. ara. No, jo també. Però perquè és això, perquè també em passa això de dir, vale, ara el que estic fent m'agrada. Però jo què sé, també penso, i sí, clar, jo no sé si estaré tota la vida en aquesta feina, poden passar No, mil és que coses. poden passar I moltes després coses. jo Però és penso, és que- que no m'agrada res Però és que jo, més. sincerament, espero que no estiguis tota la vida en aquesta feina. Plan, perquè les persones evolucionen Ja. i canvien. I no sempre I les hem de voler el empreses mateix. Hem de canviar. Aquest també és un altre error de la vida adulta, de que tu t'has de posar a treballar d'una cosa des del primer dia hasta que te mueras. Sí. Bueno, hasta que et jubilis. Ja. Saps? Bueno, més o menys, a Espanya, en el cas és hasta que te mueres, perquè la jubilació n'estan allargant. O sigui, felicitats també, moltes gràcies. No, pues això. O sigui... Està fet el No. Sí, estic enfadada. Doncs- Bueno, jo surto deprimida avui d'aquí, però... No, però... No, però sí que és veritat el és que diu. això de que potser jo vull, o sigui, a dia d'avui dic que si vull tindre fills i d'aquí 2 anys Ja, no, no. i d'aquí És 4 que- anys sí, he posat l'exemple de Ja, fills sí, perquè és sí. l'exemple més fàcil de dir, però Però és el que anava a dir. és el o que sigui, m'ha passat a mi. Bueno, estava còmode fent publicitat, És que estàs pues, còmode a la comoditat de... Ja. Però és el que diu I ella, o sigui... m'agradava i no estava només en el- còmoda, doncs per què m'haig d'arriscar a deixar-ho? L'acabo Ja. i quan l'acabi ja provo Ja. una altra cosa. Però no és només en el curro, és el que diu ella, és també en la vida que ha de ser amb la teva parella. Clar. Potser amb la teva parella Ja. d'ara no estàs d'aquí 4 anys, o decideixes tenir fills, La vida- i no estàs... I les amigues, La vida les torna amigues, començaments, els ja. amics, les amistats, en plan, tot canvia tant. Això, uf, Sí, ja. però tu tenies una idea d'això de la vida adulta? Bueno, jo bàsicament és això, que tens zero temps, cadascú fa la seva vida. I Clar, perds, o sigui, perquè- jo sempre havia escoltat això de, òbviament, a mesura que et vas fent gran, vas Vas perdent amics. persones. Però Però jo que hi ha pensava- persones que només han d'estar X temps, Ja. també això, saps? Ja. Ja. Però jo pensava que això passaria amb Amb 30 tothom, jo anys. crec que Jo no també. pensava que a l'acabar la carrera... Clar, després ja... A mi he de dir Ja. que també em passa perquè jo no tinc un grup d'amigues al meu poble. O sigui, jo tinc amigues molt disperses Clar. per Ja, pel molts Vallès. llocs. I costa molt més trobar dies per cada a mi les tal, meves però- amigues de cada dia ara se n'aniran. Quedaré jo sola.
Però no Estem són nosaltres. Sí, òbviament. Però en plan, les de sempre, abans de conèixer-vos a Però vosaltres. sí, és veritat que saps? perds amics. O sigui, Clar. sortir de la uni, me'n recordo que t'ho vam parlar de, buah, és que veurem a tal, veurem Ja. a tal. I al I no. final, o sigui, Pista, no. teníem raó. Spoiler, No, però és el no. que dius tu també, de dir, hi ha gent que es queda a la teva vida per ensenyar-te alguna cosa, Ja. i jo crec que hem de començar a acceptar això com a adultes, en plan, crec que costa molt, però acceptar que les I és persones que- venen a la teva vida per ensenyar-te alguna cosa, i després I se'n ja van, està. i les estimes Sí. com les has conegut, perquè d'aquí Ja. 2 anys I aquesta això- persona no serà la mateixa. I això saps? ho O tinc sigui, més interioritzat que vosaltres. Sí, jo Perquè ploro. jo ho portava Però, fatal. perquè jo vaig... Ara ja m'estic acostumant. Ja ho sé. Clar, però jo estava a primària vaig fer en un col·le. La ESO la vaig començar en un altre fins que me'n vaig anar al centre del rendiment. I en el centre del rendiment llavors vaig com conèixer molta gent i ja anava perdent a gent, Ja. saps, pel camí. I dels del centre del rendiment, Ja. parlo amb trecs. Ja. Però consciència que sempre és quan fas un pas gran a la teva vida. Quan comences una carrera, Canvies. quan comences un màster, quan vas a una altra ciutat a viure, o quan tens parella fins i tot, Ja, perquè sí. comences a juntar amb els amics de la teva, o les amigues de la teva parella. I és com quan fas un pas gran a la vida que perds algú o algú et perd a tu, saps, al final. Sí, però però s'ha d'acceptar, al final sí. és que no podem fer Sí. res. Sí, i que crec és realment normal. els que... O sigui, per exemple, del primària X persona, Ja. de l'ESO X persona, del centre on vaig estar X... Sembla un Però centre t'has com de- de... Ja, sempre de... Intoxicació. No. En veritat sí, només que ho estem tapant. Sí, No, però en plan... Bueno, ho puc dir, de la Blume, on vaig estar, també o sigui, és com que hi ha una persona que et pots emportar, una, Fixa. 2, 3, Com saps? nosaltres, al Fixa, final. sí. Al Sí. final és interès, O sigui, és interès de mantenir l'amistat, perquè si tu Sí. sudes i l'altra persona suda, al final... No, o que o també tu hi ha vas al amistats darrere, que no cal que tu estiguis ahí cada... O sigui, a mi em passa, jo tinc una amiga que no cal que estigui sempre ahí, però Ja. el dia que quedem Clar. és com si tot igual. Un mes puc estar sense veure a l'Anaïs, per exemple, i després ens veiem. Clar, i com I és si que res. i millor fins i tot. I amb tu també Ja, passa, sí, i amb ja, tu també. sí, amb tu bueno, encara més, ja. perquè Ja. encara et veig més. Ja, és bastant heavy. Bueno, i últimament he vist més a tu Sí, que a la ja, Marta. és bastant heavy, Però això, perquè tu eh? estàs Ojo. super out. Ja. Com? Out. Out. Vale. Out. Bueno, això, que la vida adulta comporta molts sacrificis i acceptar moltes coses que faran mal, però que són normals. I jo tinc curiositat per saber qui tindré amiga o amic Ja. d'aquí 10 anys i saber si realment estaran aquells que penso que estaran, perquè penses Ja. no. És O que si la estaré vida fent el dona que moltes estic fent. voltes. Moltes voltes. És molt fort, Però i el que pot canviar la vida en Ja. 5 minuts. ja, bueno, És que 5 en 5 minuts sí, però... Ja, vull dir, no entrarem aquí tampoc. no, però en plan... Però Pot ser qualsevol el tonteria. tema del pròxim dia. Sí, Ja. Mira. Em sembla bé. És que en un any et pot canviar tant la vida, però que cap a un Sí, cantó o cap a no. l'altre, en plan, cap a bien o cap a mal, Ja. eh? A mi em fa por, Però però, al final és és guai. així, la vida. És que és així, si no, que avorriment. O sigui, si és com... Si no estàs trist És o que trista, Ja, això com pots diuen. valorar la felicitat, saps? Això diuen, però jo hi ha certs traumes que me'ls podria estalviar perfectament, O sigui, A veure, hi ha no molts calia. traumes que sí que et pots estalviar, però... Me passa. Però jo crec que gràcies als traumes també canvies i surts de la bombolla, que jo crec que és important, Sí, però... saps? Perquè si no, què fas? Et quedes és Clar. el que deia, tota la vida en un curro i ja està. No, tio, tu saps el que mola canviar Ja. i conèixer gent Sí. i anar-te a un altre lloc i créixer com a persona i aprendre coses als Però amb altres. una hòstia ja n'hi ha prou. Jo crec que no. No, Jo em fotria moltes hòsties a la vida. En necessites moltes Bueno, per a- jo sóc molt sensible, jo amb una en tinc... A mi, jo, si hagués de decidir, jo no decidiria tenir la mateixa vida, en plan, de forma no, lineal, això no, perquè és i molt d'estat avorrit. d'ànim tampoc. Vull dir, jo vull estar trista i vull Sí. permetre-m'ho i ja està, saps? I créixer, així. I la vida adulta és això, Ja. literalment. Bueno, és que realment el problema és que no anem a psicòlegs. Bueno. Jo sí, vaig al psicòleg, és però molt en plan, divertit. que És has d'anar el molt a un objectiu de psicòleg 2023. i que Anar al t'ajudin psicòleg. a gestionar les emocions. El Ah, ja problema vam és parlar, que no ens ensenyen a gestionar-les i llavors per això és com... Com anem? Ens queda temps. Jo crec que Ara anem ho bastant dic. malament de temps i ens hem anat molt per les 38. branques. Perfecte. Perfecte, Molt bé. avui. Vale, bueno, Molt avui. bé. Bueno, el primer dia... El primer Però dia... sí, és això, que Sí. bueno, que la vida adulta t'ensenya el que és la vida de veritat. Bàsicament. Sí, però Bueno, perquè jo vius, encara en, no ho sé, perquè no vius sé en la una veritat. bombolla. Sí, que no, i surts i de te la n'adones de bombolla. moltes coses I fa molta por bones i perds a gent i no trobes feina perquè les empreses són imbècils totes, no passa res. I bueno, Però perquè tothom busca diners i ja està. nosaltres Sí, també, jo també. És que és el Sí, gran però... problema. Però és el gran... Sí, però Hi ha busquem límits. diners perquè... Perquè hem de Per sobreviure. viure, sí. Exacte.
No Sí. per ser rica. Jo faria una pregunta. Vale, al públic, no? Sí. Vale. Un dia ho vaig fer una pregunta amb la classe d'interpretació de l'any passat i li vam preguntar a la profe, i si tot fos gratis, què? Tu treballaries per lo que estàs fent Jo sí. o no? O sigui, tu treballar Clar. com a obligació per poder Per viure. exemple, No, una rotllo profe de hobby, saps? que hagués d'ensenyar alguna cosa, Sí. seguiries ensenyant gratuïtament? Si no, Perquè o sigui, t'agrada. ningú Vale, hauria vale. de pagar res, saps? En plan, tu, doncs, per exemple, al pagès, aniries a l'hort a, ja. saps? A donar la coliflor i O tot. sigui, la i tal. pregunta és que si el que fas ho faries de manera És gratuïta... si tot fos bàsicament. gratuït, Si no necessitessis- si tot fos gratuït, tu treballaries Gratis com a el que tal. fas. Ja. Clar, no es Ja. diria treballar, És però... una reflexió que... Si, Ja, no es diria treballar, si dius tampoc. Que no, ja, si no dius seria que treballar, com es replanteja't diria? la vida. Saps? És veritat, és una bona No pregunta. seria treballar, seria fer el que t'agrada. El que t'agrada. O sigui, i No realment... té nom. No, però és el que No hi ha t'agrada. paraula per New definir-ho. concept. És el que t'agrada i la conclusió és la Clar. vida adulta has de fer el que t'agrada. Sí, I és... per ser feliç. Sí, És pues, el més important. Hem arribat a una conclusió. Si respons a la pregunta que no, canvia't de feina. Exacte. Canvia't de feina. O sigui, O si la teva d'estudis resposta... o del que sigui. Si la teva resposta és que no, canvia't de feina, estudis, d'amigues, de vida, Sí. a la ciutat i el que calgui per ser feliç. Sí. I ja Sí, està. sí, estaria Jo crec que ens ha per quedat avui. prou bé, Sí, eh? jo crec que sí. Bueno, Potser no hem dit res. ja, Potser hem dit massa i hem dit poc alhora. bueno. Però- Teníem moltes però coses apuntades, però... Bé. Anirem Bé, millorant. per ser el primer. Sí, Sí. esperem que us hagi agradat. Acceptable. Acceptable. Ens hauran vist els nostres amics només, però bueno. Aprovat. Amics, ens podeu dir. Aprovat. Ens podeu dir què tal pels comentaris, amigues. Ui, se m'ha caigut l'aigua. Bueno, I això, ja està, que moltes gràcies per escoltar-nos. Sí. I ens veiem a la propera. I si voleu contestar la pregunta per Twitter o pel que sigui o pels comentaris, Si voleu proposar-nos un tema... podeu sí, i proposar tot temes. bé. Nosaltres estem encantades de parlar de temes d'actualitat. Del que sigui. Sí, del que sigui. I ja està. I ja Sembla que estaria. estiguem avorrides, del que sigui, da igual. Tot. Parlar. Sí, bueno, parlar. Doncs això. Que ens agrada molt. Vale. Bona nit. Ala.